Hola, què tal? Molt bona tarda. Per primer cop des del 2006, Terrassa tanca l'any amb menys atur que l'anterior. Amb 23.085 desocupats a 31 de desembre, el col·lectiu ha baixat en 574 persones, un 2,4%, i es posa a nivells de principis del 2012. Us ho expliquem en uns moments, abans altres notícies destacades al sumari. Als hospitals només es queden reserves de sang per a 5 dies. Per augmentar les reserves es farà a tot Catalunya una marató de donants de sang 2.0 entre el 17 i el 24 de gener. Aquest cap de setmana comença la segona volta de la Lliga. El Terrassa torna a jugar a casa davant d'un dels equips més en forma de la competició, el Manlleu. Aquest diumenge comença a la Sala Crespi l'edició número 40 del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Los Emigrados és la primera representació dels 10 grups participants. Després d'arribar al màxim històric absolut, a l'abril, amb 24.513 aturats, Terrassa ha tancat el 2013 amb menys atur que el 2012. Comença, doncs, una certa recuperació en l'ocupació, seguint la tendència general a la comarca i a Catalunya. Una dada alarmant, però, és que 3 de cada 10 aturats ja se'ls ha acabat la prestació, ja que porten més de 2 anys sense feina. Per primer cop des del 2006, Terrassa tanca l'any amb menys atur que l'anterior. Amb 23.085 desocupats a 31 de desembre, el col·lectiu ha baixat en 574 persones, un 2,4%, i es posa a nivells de principis del 2012. El 2013 va començar seguint la tendència alcista dels darrers anys fins a l'abril, quan es va arribar al màxim històric absolut de 24.513 aturats. Després van venir 2 mesos de baixada considerable, però a partir del juliol va tornar a pujar suaument fins al desembre, amb una baixada del 2,5%. El col·lectiu d'aturats avui es reparteix a parts iguals entre homes i dones. El 2013, però, tota la baixada de l'atur a Terrassa ha estat masculina, ja que en les dones s'ha mantingut intacta. Per sectors on més ha baixat la desocupació, un 13%, és en la construcció, que representa un de cada 5 aturats. També ha disminuït en la indústria, en aquest cas gairebé un 7%. En canvi, puja el mateix percentatge a l'agricultura, malgrat ser un sector testimonial a Terrassa. En els serveis, que representen més de la meitat de l'atur, aquest ha pujat un 1,9%. És significatiu l'increment del 8% del nombre de persones que abans no han tingut cap feina. Per edats, l'atur baixa en els trams fins als 40 anys i creix, sobretot, en els majors de 60 anys, un 15%. Almenys un 29% dels desocupats ja se'ls ha acabat la prestació d'atur, ja que porten més de 2 anys sense feina. Aquest col·lectiu s'ha incrementat un 22% el 2013. La meitat dels aturats porten més d'un any buscant treball. L'any s'ha tancat amb una taxa general d'atur a la comarca del 17,4%. A Terrassa, tot i haver baixat l'atur, no s'ha aconseguit baixar del 20%. A Sabadell, en canvi, l'atur ha baixat el doble que a Terrassa i està ara al 18,6% de la població activa. En tot el 2013, l'atur només ha pujat en 4 municipis de la comarca: Castellbisbal, Palau-solità, Rellinars i Ullastrell. Després dels primers mesos d'increment, el màxim històric al Vallès Occidental es va registrar al març amb 88.113 aturats. Els 4 mesos següents va anar baixant de forma acusada en un total de 5.000 persones. A partir de l'agost torna a pujar lleugerament, excepte el desembre. En el darrer any, l'atur comarcal ha disminuït en 3.400 persones. A diferència del que ha passat a Terrassa, aquesta disminució s'ha donat en tots els sectors d'activitat, especialment en la construcció i l'agricultura. Homenatge als cossos de seguretat que treballen a Terrassa. Aquest dijous s'han entregat diferents distincions a alguns dels seus membres. També s'ha reconegut la tasca de col·laboració policial d'alguns ciutadans. El Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa s'ha omplert aquest dijous per lliurar diverses medalles i distincions a serveis policials d'especial rellevància i de felicitació pública a ciutadans per la seva col·laboració amb els cossos de seguretat. El primer tinent d'alcalde, Alfredo Vega, en nom de l'alcalde Jordi Ballar, que no ha pogut assistir a l'acte per malaltia, ha encapçalat aquest acte en el que també hi han estat presents representants de les formacions polítiques en presència al consistori, així com responsables de la Policia Municipal de Terrassa, Mossos d'Esquadra i Bombers de la Generalitat. 16 agents han rebut una distinció honorífica per haver superat els 30 anys de servei. Durant l'acte també han pres possessió del seu càrrec 3 agents que han promocionat a caporals de la Policia Municipal de Terrassa: Juan José Berenguer, Jorge Díez i Luis Lovera.
Un altre grup d'agents i també de ciutadans, entre ells el president de l'Associació de Veïns de Sant Pere Nord, han estat reconeguts per la seva actuació en la resolució de determinats conflictes, arribant a posar en risc la seva integritat física. També se'ls ha felicitat per la seva tasca professional, així com pel compromís i col·laboració amb la ciutat. La seguretat és inseparable de la llibertat. La seguretat no és una finalitat en si mateixa, sinó que ha d'estar posada al servei de la llibertat personal i col·lectiva per protegir-la, mai per limitar-la. Volem la seguretat necessària perquè les persones siguin lliures i tinguin garantida la seva integritat, la seva tranquil·litat. Aquest és un principi fonamental de la política de seguretat ciutadana de l'Ajuntament de Terrassa. Segons Vega, aquesta política està donant resultats positius i demostrables que fan que la ciutat progressi en un entorn tranquil i que redueix els riscos i les amenaces. Continuem parlant de reconeixements, en aquest cas per a l'Oficina de Turisme de l'Ajuntament de Terrassa. Aquest organisme ha rebut el distintiu de qualitat turística espanyola en destinacions, una certificació que acredita la millora contínua del seu servei. L'Oficina Municipal de Turisme rep el distintiu SICTE de qualitat que li atorga l'Institut de Turisme d'Espanya i la Federació Espanyola de Municipis. El Sistema Integral de Qualitat Turística Espanyola de Destinacions és un mètode integral i permanent de la gestió de la qualitat, amb l'objectiu d'aconseguir una millora contínua dels recursos turístics dels territoris. Aquest reconeixement, al qual hi poden optar diferents serveis i empreses relacionades amb el turisme, també permet millorar la competitivitat de les destinacions turístiques. El premi representa un impuls a la qualitat de l'oficina que millorarà el coneixement del sector i augmentarà la percepció de fiabilitat del servei per part dels clients. El SICTET també és un prestigi a nivell estatal dins del sector turístic. El Consorci de Turisme del Vallès Occidental, responsable de la implantació del sistema a la comarca, ha comunicat aquest dijous a l'Ajuntament l'atorgament de la distinció. Ara fa un any, Terrassa es va subscriure al protocol d'adhesió de l'Oficina de Turisme al Sistema Integral de la Qualitat Turística en Destinació, el SICTET. Per això va haver de presentar una guia de bones pràctiques i seguir un procés de formació i avaluació que ara ha comportat la distinció de qualitat rebuda. L'any que ve es licitaran les obres del quart cinturó. Són paraules de la vicepresidenta tercera del Congrés dels Diputats, Dolors Montserrat, que ahir a la tarda va oferir una xerrada a la Masia Freixa. La política popular també va parlar del finançament a Catalunya i la polèmica i restrictiva llei de l'avortament. La vicepresidenta tercera del Congrés dels Diputats, Dolors Montserrat, ha ofert una xerrada a la Masia Freixa amb un torn de preguntes i tertúlia per als assistents. Es tracta d'un acte que el PP organitza als municipis on té representació per tal d'explicar l'obra del govern presidit per Mariano Rajoy. La dirigent popular ha dit que Espanya és la principal font de finançament de Catalunya i ho demostra, ha dit, la injecció de 25.000 milions d'euros a les arques catalanes. Les dades de l'atur del mes de desembre, d'altra banda, són, per a Montserrat, un indicador que Espanya ja no està en recessió. Avui podem dir que Espanya ha sortit de la recessió. És cert que encara està a dins d'una crisi econòmica, però és cert que ja tenim datos macroeconòmics que ens diuen que Espanya comença i Catalunya comença a sortir de la crisi. No? Aquest mes de desembre és el primer cop a la història de la democràcia que més llocs de treball hem creat. 65.000 persones han aconseguit un nou lloc de treball. Dolors Montserrat també ha dit estar orgullosa del polèmic avantprojecte de llei de l'avortament i ha remarcat que, a més d'estar redactat amb consens, el text despenalitza la mare. I a més, pensem sincerament que estem defensant la vida i donem molta més seguretat jurídica a tota la llei de l'abort i, tornem a incorporar que les nenes menors de 16 anys, si compleixen aquests tres supòsits, sempre ha de ser acompanyats i amb el consentiment dels seus pares. Per tant, estic contenta, orgullosa d'haver complert amb el programa electoral del Partit Popular en quant a aquesta llei, també. Pel que fa a infraestructures de la comarca, la vicepresidenta tercera del Congrés ha assegurat que l'any que ve es licitaran les obres per acabar el quart cinturó. Les reserves de sang a Catalunya estan sota mínims. De fet, només hi ha reserves per a 5 dies. Per aquest motiu, el Banc de Sang ha organitzat una marató 2.0. Les donacions es podran fer entre el 17 i el 24 de gener. Als hospitals només hi ha sang per 5 dies. Aquesta és l'alerta i la crida als donants del Banc de Sang i Teixits que té les reserves sota mínims.
La situació és més greu en el cas d'alguns grups, com el B negatiu, del qual només n'hi ha per un dia. Després de les festes de Nadal, és una de les èpoques amb les reserves de sang més baixes. Això s'explica per les baixes temperatures i per l'increment generalitzat de la grip. El descens de donants és notable. El banc de sang i teixits de Terrassa no els arriben aquests dies ni la meitat del que és habitual. Per tal d'augmentar les reserves, es farà a tot Catalunya una marató de donants de sang 2.0 entre el 17 i el 24 de gener. A Terrassa s'està organitzant com es farà aquesta marató amb el Banc de Sang i Teixits de Terrassa, l'Ajuntament i diverses entitats. Pot ser donant de sang qualsevol persona sana entre els 18 i els 65 anys i que pesi més de 50 quilos. Per apuntar-se es pot fer a la web donarsang.cat. Dona de 40 anys, amb depressió o altres patologies i amb deutes de més de 25.000 euros. És el perfil mitjà d'una persona que pateix trastorn de compra compulsiva. Una patologia que cada vegada afecta més homes i que, tot i la crisi, continua patint un 6% de la població. Entre un 6 i un 7% de la població general pateix trastorn de compra compulsiva, un trastorn que any rere any continua creixent en els països desenvolupats i que està associat a altres patologies com la depressió, l'ansietat i els trastorns alimentaris. Al nostre país, tot i la crisi, també es dona aquest increment de casos patològics. El que hem vist, certament, que sí que amb la crisi s'ha complicat l'accés a crèdit i ha disminuït el poder adquisitiu també de les persones. Però tot i així, com que és un trastorn que s'allarga en el temps, la persona que pateix aquest trastorn pot ser que compri menys i que gasti menys diners, però la urgència per comprar, la impulsivitat per comprar, el malestar, l'inquietud, els continua experimentant. El perfil del pacient és el d'una persona d'uns 40 anys i amb deutes de més de 25.000 euros. Tot i això, aquest no és un problema només de les dones. Sempre s'havia pensat, i els estudis així ho demostraven, que era un trastorn més prevalent en les dones, gairebé d'un 80% de dones davant d'un 20% d'homes, però en canvi els estudis més recents apunten que també els homes poden presentar aquest problema de compra compulsiva i despesa excessiva. Els professionals asseguren que per un correcte tractament és imprescindible l'ajuda de la família. Comencem els esports amb el Terrassa Futbol Club, que diumenge torna a jugar a l'Olímpic. Un partit clau per continuar mantenint-se dins la zona de play-off d'ascens. Davant, però, té un equip complicat i en ratxa amb les victòries, el Manlleu. No despenjar-se del grup capdavanter, aquest és l'objectiu del Terrassa Futbol Club en l'arrencada de la segona volta de la Lliga, que comença aquest cap de setmana. Els de Miqui Carrillo tornen a jugar a casa i ho faran diumenge davant d'un dels equips més en forma de la competició, el Manlleu. Està clar que el conjunt agarenc ha de trencar amb la dinàmica d'empats a casa, resultats dels seus dos últims compromisos a l'Olímpic contra Castelldefels i Cerdanyola. No sumar els 3 punts en aquesta jornada podria allunyar el Terrassa dels llocs de play-off, dels que els separen només 2 punts. Els de Carrillo, però, hauran de superar un Manlleu en ratxa. Els osonencs sumen 5 victòries en els últims 6 partits, 15 punts que els han permès somiar de nou amb l'ascens. L'equip que dirigeix l'exterracista Jordi Dot és 8è, amb 3 punts menys que el Terrassa. En el partit d'anada, els agarencs van guanyar per 1-2. Per aquest partit, Carrillo tindrà les baixes segures de Montero amb tendinitis, Casasayas i Pedro García, aquests dos últims en la recta final de les seves lesions. Gallar, que pateix un microtrencament, no està descartat del tot i podria entrar en la convocatòria. Sagarra està recuperat de la sobrecàrrega muscular, però Mario, amb molèsties a l'abductor, no ha entrenat en tota la setmana. El defensa, doncs, serà dubte fins l'últim moment. Les novetats en la convocatòria seran Isaac Maldonado i Sergi Pérez. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Albert Català Ferran, del Col·legi de Lleida. No deixem el futbol perquè Xavi Hernández, el migcampista terrassenc de Futbol Club Barcelona, ha rebut aquest dijous al migdia el Premi Fair Play de l'agrupació Barça Jugadors, en reconeixement al seu joc net la temporada passada. És la segona vegada consecutiva que aconsegueix aquest guardó després que els dos primers els guanyessin Bojan i Iniesta. L'agarenc ha estat l'escollit pel jurat entre els 6 finalistes, Vidal, Messi, Iniesta, Pedro i Puyol, després d'una votació en què han participat un total de 4.000 persones.
I parlem ara de la mitja marató de Terrassa i la cursa Santi Centelles, que ja escalfen motors per al proper 26 de gener. Els organitzadors preveuen arribar als 3.600 corredors. De moment ja s'hi han inscrit 2.300 persones. La participació femenina podria superar el 23%. 2.300 persones ja s'han inscrit a la 15a edició de la mitja marató de Terrassa i 9a cursa Santi Centelles del proper 26 de gener. L'organització, però, assegura que el ritme d'inscripcions s'incrementarà en les dues últimes setmanes, amb l'objectiu de poder superar la xifra dels 3.600 corredors de l'any passat. Els interessats es poden apuntar en els punts presencials fins al dia 17 i fins al 22 de gener a través del web de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Són dies frenètics per als responsables de la cursa atlètica més important de la nostra ciutat, que han vist com en les darreres hores han causat baixa a alguns dels principals favorits a guanyar la prova. Rafa Iglesias, defensor del títol, disputarà la mitja de Granollers. Roger Roca, l'agrenc Jaume Leiva i el rubinenc Carles Castillejo estan lesionats. Estem una miqueta, jo personalment, doncs perquè havia posat molt interès aquest any, amb noms com el Castillejo, el Leiva, en fi, l'Iglesias, i clar, llavors doncs, quan falta un o dos mesos, lesionat. I bueno, no podem fer res amb això, només desitjar-los que es recuperin el més aviat possible i que si no estan aquest any, estaran l'any que ve. Jo penso que aquest any serà la sorpresa, perquè em temo que aquests, quan diuen, este va de tapado, aquest va de tapat, bé, però em sembla que guanyarà un d'aquests, no? Si no hi ha sorpreses, doncs, els candidats al triomf es redueixen a Nacho Cáceres, Abderrahim El Jafari i Otmane Batami, tot i que l'organització treballa per portar dos atletes de primer nivell, com Chema Martínez i Ayad Labdassem. En categoria femenina, la victòria estarà entre quatre atletes, Hasna Bahom, Fàtima Eloaja, Inna Lebedieva i la basca Clàudia Beobite. La participació femenina serà molt alta i entre les dues curses podria superar el 23%. Divendres vinent serà la presentació de la prova al Centre Cultural, tot i que ja és públic l'espot de la cursa, protagonitzat per joves, un col·lectiu que l'associació vol incentivar amb l'objectiu de crear una secció dins l'organització. Nosaltres estem inscrites. Voleu venir a entrenar amb nosaltres? Sí, digue'm jo qui... La Lliga d'Hockey està aturada, moment que aprofiten les seleccions espanyoles per preparar els seus propers tornejos. Aquest 2014 el combinat femení només té un compromís, el Champions Challenge d'Escòcia, tot i que aquesta competició ha de servir a l'equip d'Adrian Locke per pensar en la futura classificació per als Jocs Olímpics de Rio. Aprofitant l'aturada de Lliga, la selecció espanyola femenina d'hoquei herba ha començat aquest dijous a Terrassa, la primera concentració de l'any de cara a preparar el Champions Challenge, que es disputarà a Glasgow, Escòcia, entre el 27 d'abril i el 4 de maig. El combinat d'Adrian Locke té com a objectiu fer un bon paper en el Challenge, quart torneig en importància en el rànquing mundial, i que el disputen aquelles seleccions que no participen en el torneig de campions o Champions Trophy. A més d'Espanya, hi jugaran Escòcia, Estats Units, Bèlgica, Índia, Irlanda, Corea i Sud-àfrica. Locke té clar quin ha de ser el paper del seu equip en aquesta competició. Guanyar-la, que donaria el bitllet per a la propera edició del trofi, és molt difícil. L'objectiu va molt més enllà. Nosotros gustaría intentar estar en los primeros cuatro, que depende realmente de un partido único. Tal como están montados los torneos internacionales ahora, el partido de cuartos de final tiene un premio muy, muy grande. Realmente nuestro objetivo es un poquito más a largo plazo. Nosotros estamos mirando la clasificación de los Juegos Olímpicos de 2016, con lo cual los torneos de clasificación están en 2015, la ronda 2 y la ronda 3 del World League. Este año vemos como un año para acabar la transición de jugadores jóvenes a la selección absoluta y de intentar dar experiencia al equipo. Es un paso en la preparación del equipo y en ganar esta experiencia, empezar a conoceros más, saber cómo gestionar un torneo, cómo jugar el torneo. La concentració s'allargarà fins al proper dimecres i inclou quatre partits amistosos contra Irlanda al federatiu. El primer d'ells serà dissabte a les 6 de la tarda. Diumenge, Espanya en jugarà una altra a les dues. De la llista elaborada per Locke, hi ha nou jugadores terrassenques. Mariona Giravent, Carola Salvatella i Maria Tost, del Club Egara, Chantal Giné i Júlia Pons, del Club Deportiu Terrassa, i Georgina Oliva, del Polo. De la Lliga Belga, el seleccionador també ha cridat Glòria Comerma i Carlota Patxamé, del Leuven, i Berta Bonastre, del Royal Wellington.
Més de 5.000 persones han assistit al Misteri de Nadal a la Seu d'Ègara durant aquestes festes. El conjunt monumental ha estat l'escenari d'aquesta nova iniciativa artística i cultural que ha tingut gran èxit d'afluència de públic. Es tractava de configurar un mercat medieval amb parades de productes gastronòmics i artesania. A més, un joglar era el protagonista d'un espectacle amb el Nadal i la història de Jesús com a fil conductor, que a més servia per explicar el patrimoni de la Seu d'Ègara. Els creadors s'han inspirat en el misteri, un gènere teatral religiós de l'edat mitjana que parteix d'un episodi de la vida de Jesucrist. Joan Martínez Colàs ha estat el director artístic de l'espectacle on han participat 200 infants procedents de les parròquies de Sant Pere, Les Arenes o de l'escola Ramon Pont. Davant l'èxit de públic, l'organització s'està plantejant una nova edició per a les properes festes nadalenques. Los Emigrados, del grup El Candil, de Talavera de la Reina, inaugurarà aquest diumenge una nova edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre, un certamen que compta aquest any amb la participació de 10 companyies. Aquest diumenge s'estrena a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere la 40a edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre amb l'obra Los Emigrados. El muntatge és una reflexió sobre les diferents formes d'afrontar la realitat a càrrec de la companyia de Talavera de la Reina, El Candil. Aquesta és l'única formació de fora de Catalunya i un conegut grup del Ciutat de Terrassa, amb diversos reconeixements en anteriors edicions del certamen. Los Emigrados és la primera representació dels 10 grups participants en aquesta edició, que, com és habitual, repassa tots els gèneres teatrals en una selecció del millor teatre no professional. O sigui, tenim humor, tenim drames, tenim el que serien els clàssics universals i també tenim doncs, obres fetes doncs, per autors d'aquí de Catalunya. Penso que d'això es tracta una mica, que amb un ventall de 10 obres que hi hagi tot tipus d'obra, que no siguin tot drames, ni tot comèdia, ni totes aquelles una mica que dius, ostres, quina obra més densa, i tota la tarda he hagut d'estar pensant a veure com acabaria, no? El que pretenem és que l'obra estigui ben feta, per això exigim molta qualitat. El grup Punt i Seguit Teatre és la representació terrassenca al concurs amb l'obra d'Eloi Falguera 25 de gener, que es podrà veure el 16 de març. L'altre grup terrassenc, Collonaca, presenta fora de concurs Sota la manta, un muntatge de creació pròpia amb el que clourà el premi el 23 de març. Fins aleshores, cada diumenge a les 6, es podrà veure un muntatge dels 10 escollits entre 61 obres que s'han presentat a concurs. D'aquí en sortiran els 3 millors que s'emportaran 400, 300 i 200 euros respectivament. Per l'entrega de premis en l'acte de cloenda del 12 d'abril, l'organització prepara un seguit de sorpreses amb motiu del 40è aniversari del Premi Ciutat de Terrassa. Des de fa 8 anys les entrades costen 10 euros. En la passada edició, més de 160 espectadors van assistir a cada sessió. Per dir-ho, de Burundanga n'han arribat, no sé si eren dues. Manel presentarà el seu darrer disc a Terrassa el proper 8 de març. Serà al Factoria d'Arts, al carrer de la Rasa. Aquest mes la Sala Terrassenca presenta una programació dedicada a retre homenatge a bandes emblemàtiques de la història del rock. El grup de Barcelona Manel torna a Terrassa. Serà el 8 de març a la Sala Factoria d'Arts del carrer de la Rasa. Després de la seva exitosa presència a la nostra ciutat al març de 2011 al Centre Cultural, els Manel aprofitaran l'ocasió per presentar el seu darrer treball discogràfic, Atletes baixin de l'escenari. És aquest el tercer disc d'una banda nascuda el 2008. El treball ha aconseguit convertir-se en el disc d'or més fulgurant de la història de pop cantat en català. Així es pot llegir en l'actual text de presentació del grup integrat per 4 components. L'actuació de Manel forma part de la programació d'aquest any de Factoria d'Arts, un programa que s'enceta aquest divendres amb l'actuació de Motor Hits. 3 antics components de Tralla XXL reten un homenatge al llegendari grup de rock. De fet, les actuacions d'aquest mes tenen l'objectiu de fer un tribut a bandes emblemàtiques amb un bon repertori de concerts de grups clònics. Així, aquest dissabte actuaran Insurrección amb un tribut a El Último de la Fila. La setmana vinent, divendres, seran Los Maleantes amb un tribut a Los Delincuentes. Led Zeppelin, Beatles i U2 són altres grups que tindran també el seu homenatge. Ens acomiadem avui amb l'exposició A quatre mans i el tema Trellick de Buster Derry,
Una mostra a l'Alquímia Art, al carrer Sant Llorenç, on es poden veure dibuixos, joies, acrílics, escultures i gravats fets per Octavi Intente i Miquel Lligades. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Fins dilluns, que passeu un bon cap de setmana. Scrubbed up well, Mr. Travis Lewis.